que la destrueix. Qui no estima sa terra se'n vagi d'aquí. Paco, que nosaltres tenim una falta d'un auditori i un polideportiu que ens ha quedat antic. Jo sé que si tu eres president i jo soc alcalde, això ho aconseguirem. És un compromís que en estos moments afirmem els dos públicament. Moltes gràcies. Polítics defensant el medi ambient han fet una illa insostenible.